o, o no n'hi ha una resposta eh, que tinga més fons que, que el rendiment de, de jugadors. O sigui, això està més clar que l'àvia. Eh, jo puc entendre no? que, que, eh, que la gent, doncs, quan arriben jugadors nous, quan estem en una temporada nova, doncs, poden haver o poden voler que n'hi hagi en canvis, que, que vol veure gent nova, eh, eh, la gent que ja porta temps a lo millor cansa el veure-la, això passa en, tota tot en la, en tot en la vida però la realitat és es que jo me beneficio o me perjudique per el, per el resultat de cada setmana de, de l'equip. Això és es una cosa que no m'ho pot discutir ningú, no? Entonces, des de luego, jo sóc el primer interessat, o uno de tants, eh, en que l'equip ho guanya cada setmana. Jo me limite a ficar cada setmana el l'once que crec que és millor per a poder guanyar. Ahí no mire si acaben d'arribar, si duen tres temporades, si en duen ninguna, no? I és de veres que eh, això és això, el que està dient és objectiu, estan jugant més jugadors eh, que ja estaven, que, que, han vingut, però bueno, també estan jugant jugadors que, que han acabat de, de vindre, no? Entonces, jo no, no, no tinc ningun problema en aquest sentit. Eh, jo l'única lectura i valoració que faig a l'hora de, de, de fer un 11 és eh, decidir el millor 11 per a guanyar el partit, ni més ni menys. Eh, I a més estic convençut que, evidentment, si farem aquí, que som uns quants ara aquí, eh, farem una alineació cadascú, pues segurament no coincidiríem eh, ningú, o a lo millor sí, o a, o a lo millor sí, però també t'he de dir que si eh, entrenant dia a dia tots els jugadors i estiguem amb mi mirant pues, com, com les hores que jo passo en ells i tal, estic convençut que no canviaríem massa, eh? al final per el gust que pots tindre tu diferent a mi en quant a algun jugador, pues, jo m'atreviria a dir que no canviaria més d'un o dos jugadors eh, l'11 del que faries tu, del que faig, del que faig jo. No? bueno, eh, al final no sé jo el que controla el mercat i no sé les possibilitats. Jo, jo sí sé que el Mallorca té moltes dificultats o més dificultats que el resto per a poder eh, competir en, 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 altres equipos a l'hora de, de firmar jugadors. Això és una, això és una realitat. Ens ha passat un any en primera i inclús en segon divisió també ens passava una cosa pareguda. Eh, a partir d'ahir, eh, ja dic, no, no m'he encarregat jo massa de, del tema este, crec que ja hem dit que cada un ha tingut en el club eh, pues, el seu rol marcat, el meu és traure el rendiment o el màxim rendiment a, a que, que tenim i en això me, me centren, en intentar traure el màxim rendiment a cadascú dels xuaus que, que tenim. A partir d'ahir, eh, pues n'hi ha altres persones que xusgaran eh, si jo li estic el rendiment que poden donar els xuaus o no i en funció d'això doncs, prendran decisions, no? això ja se m'escapa a mi. No hem parlat de, de res, a més me coneixen, saben que, que estic molt centrat, no ara, no? en els anys el anteriors exactament igual, molt centrat en lo, en lo més immediato i queda molt de temps d'ací a allà. Eh, el que està clar és que el club, independentment de que tinguin en la ment o no incorporar, que ho desconec, eh, la seva obligació és no parar, menejar se seguir treballant, estar atentos al, al mercat, a quines possibilitats n'hi han i quan arriba el moment que queda, que queda moltíssim pues, pues ja se decidirà o, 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 preguntaran per si tenim opinió o no, ja, ja se veurà. Ara mateix és prompt i no, vamos, per lo menos en mi no s'ha parlat absolutament res d'aquest tema. L'experiència és un grau per tot en la vida. Entonces, jo crec que, doncs, si no, mal, mal aniria la cosa. No? Jo, jo crec que eh, pues, quan comencé a entrenar era un pipiolo, Eh, segurament me pensava que era, o sabia més del que realment sabia i això ho veus en el temps, no? I, i bueno, pues anem acumulant experiències, segurament seguís seguint d'un pipiolo, però bueno, ja tinc 8 anys d'experiència de, de, eh, com a entrenador. He tingut la sort de viure molts play-offs, eh, ascensos, que jo això crec que també te multiplica. Eh, he estat en un club on comencí d'entrenador amb moltíssimes dificultats i jo crec que això també té una molta experiència estat ara en un club com el Mallorca que, que també te dona la seva, la seva experiència eh, bueno, eh, jo crec que dia a dia per lo menos intente eh, intente ser millor i crec que, que, que dia a dia vaig aconseguint tot. saben sabem que tinc molt de marxa de de millora i que, i que estic junt, molt junt encara dels millors. El, el no, ser, no pot ser de altra manera, Qué fantástico, o sea, es que eh uno nos hubiéramos puesto cualquiera de nosotros, eh, estamos hablando de mí en este caso, pero yo creo que cualquiera de vosotros también, nos hubiéramos puesto en este escenario, en esta posibilidad de que en dos temporadas eh, con lo que llevabais arrastrado y, y en la situación en la que os veíais eh con el descenso segunda B, ponerse en este escenario, pff, yo creo que con lo cual la valoración es es espectacular. y yo creo que con el tiempo cuando pasen años y seamos un poco más conscientes de, de lo que se consiguió en este momento lo que significó eh, a muchos niveles eh, eh, social económico y a muchos niveles deportivo eh, nos daremos cuenta de, de lo que realmente se ha conseguido estos dos años anteriores así Pensé que, que se valorará más. seguro seguro sí. seguro que sí yo estoy estoy convencido sí sí porque eh, estar en segunda división te da una viabilidad a un club un club como el Mallorca con la deuda que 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 tenía eh con todo lo que mueve posiblemente ni siquiera cubre los gastos con con eh, a nivel económico lo que te da la segunda, pero la primera división te posibilita pegar de un plumazo limpiar a a cero. Entonces, cuidado que esto tiene mucho valor, eh. Yo no sé si casi casi como ganar un un título, ¿eh? Porque la rosa de de llevar a En la espalda, eh, una deuda tan importante, eh, no sabe uno qué le, puede, qué le puede venir. Entonces, yo creo que lo conseguido con el tiempo, yo creo que se le va a dar muchísimo, muchísimo valor. Y a ver si somos capaces de, de seguir sumando cosas y, y, y si puede ser importantes. Eh, porque, ya digo, o sea, al final, uno cuando. Siempre he dicho que cuando tuve la oportunidad de, de venir a Mallorca, eh, uno daba ese paso sabiendo que el equipo estaba en segunda división B, que era arriesgado, pero pensando en que esto era una posibilidad, no tan rápido, pero era una posibilidad, el, el poderse ver eh, pronto en, en el fútbol de élite, en, en primer nivel, y, y, y ya digo, la verdad que ha sido todo más rápido de lo, de, de lo esperado, y, y bueno, y se ha dado, se ha dado como uno lo tenía en, en mente. Bueno, yo no sé, tío, hombre, sé seguramente es el Eh, el més extrem, no? Perquè, bueno, estem parlant, mira, en canvi se me posa, sí, sí, se me posa encara total. Gallina en piel. Sí, sí, gallina en piel, se me fica gallina en piel, total. Eh, eh, això va ser un poc ja la, la cumbre, no? Però a més de la forma que se va, que se va donar. És es que, com dia abans, no? busquem un escenari i és es que és, es que és impossible ficar-lo ficar, ficar d'aquesta manera, no? Pedre com, perguèrem en, en, en Coruña, eh, és que després no, no va fer falta ni jugar, ni jugar el, el, la pròrroga, no? O sigui, es que se donà tot perfecte. I a més era el guió que estàvem ensomiant, estàvem ensomiant. Eh, recorde... En sí, sí, més recorde que vaig posar en una, en una habitació, en una sala, en, en l'hotel, eh, abans del, del partit, a Aridà i a, i Abdon, els dos es va dir a uno que anava a jugar d'inici i que després l'anava a canviar i Abdon que anava va sortir en la segon part i, home, no, no li vaig dir que anava a marcar Abdon, però sí recorda que es va dir que anava a, a ficar-se 2-0 i el tercer l'anava a marcar a última hora perquè no donara temps a, a, a reaccionar, no? I és que se donat tot, se donat tot, se donat tot ahí li ho podeu preguntar a ells, eh? Això és verídic és verídic i inclús tenim, no. tenim guardat, és curiós, però tenim guardat eh un poc el mapa que fèrem d'aquest partit en els canvis com ens anàvem a fer i com s'anava a donar tot i se dona tot, o sigui, sea, a, pues a vegades passa, ¿no? a vegades te toca la loteria pues segurament aquest dia mos, mos toca i se, se dona tot però no, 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 no me quedaria sol en aquest dia jo eh? crec que al final per a mi el primer partit en Peralada, fixa't eh? el primer partit en Peralada va ser importantíssim eh? era el primer partit com a entrenador del, del Mallorca i sempre he dit que una de les raons era poder sentir-me també entrenador d'un club com el Mallorca, on han entrenat entrenadors de, del nivell que, que han entrenat, no? poder estar de forma humilde, però sí que n'hi segui estat, no? i això per a mi era important. No? Entonces, si partit en Peralada, eh, eh, quan quedaren campions, eh, o quan se classificaren pel playoff, el dia que pujarem en, en, en Miranda, Eh, és que n'hi ha molts partits, n'hi no? ha molts partits importants i no me quedaria soles en, en uno i després n'hi ha partits també Eh, l'any passat mateixa, on, molt concret, donaren aquesta possibilitat d'última hora ficar-te en, en, en play-off. Eh, no me quedes soles en el partit de, de Coruña, no?